Vaig de bòlit tot el dia. I, en canvi, quan arriba el vespre tinc la sensació que no he fet res. Per això he decidit apuntar-me a un d'aquests cursos oberts de la universitat. Ja trobaré el temps. Què fas? Què busques? El mòbil. Ah, t'ajudo? No sé si fer el de cultura italiana o un que es diu neomasclisme i política sexual. Home, el de cultura italiana, no? Sembla més distret. Escolta, que jo no ho faig per distreure'm, eh? De distreta n'estic molt. Mitel. Bé, a mi la cultura italiana m'apassiona, però penso que depèn molt del professor i del nivell que hi hagi. En canvi, aquest de política sexual m'ha cridat l'atenció. No m'estàs escoltant. Sí, clar. Quin curs vull fer? Sí, això, la cultura italiana, no? Ai, Andreu. Què? A mi m'agrada molt, que em vinguis a veure, però per què no vens quan no tinguis altres coses al cap? M'ha agradat. Vam comprar en una botiga d'antiquari a Florència. Sí, potser l'hauríem de protegir, no? Tens unes mantes velles per tapar els morts. A l'armari de l'habitació, a dalt de tot. Ah, sí. No agafaré res més. Amb aquestes dues coses en tinc de sobres. Perfecte. Escolta, només volia dir-te que tenies raó. Tirar endavant el divorci era el millor que podíem fer. No t'he hagut de perseguir ni res. Ja ho sé, ja ho sé. Però ara que ens hem posat d'acord i que tenim data pel jutjat, penso que serà una cosa bona per tots dos. Ens ajudarà a tirar endavant. Trobes la manta, Andreu? Sí, ja va. Ja està. Apa, què vols fer? Aquella també l'emboliquem o no? No cal, ja anirem en compte, no? Sí? Saps en qui vaig coincidir l'altre dia? Amb en Màrius Roca. Ah, sí? I què fa? Dona classes per adults. De fet, ell forma part de la comissió que tria els professors i m'ha dit que m'hi presentés. Presenta-t'hi. Serà tot un repte de tornar a fer classes després de tant de temps. Espero que no m'agafi un atac de pànic. No, home, no. Segur que no. De tota manera, recuperar l'amistat del Màrius ja em fa il·lusió. I ja li has comentat al Màrius que ens hem separat? Sí, i li va saber molt de greu. Li vaig dir que teníem bones relacions, que ens veuríem, i em va donar records per tu. I ja li has dit el motiu del divorci? No, això no. Ah, carai. No va sortir el tema. No era el moment. Què? Anem, pare? Ens ho baixem o què? El Màrius coneixia el Ferran. Potser li hauria interessat la teva història amb l'Helena. No crec que n'hagi de fer res. Si vols recuperar l'amistat amb ell, li hauràs d'explicar les coses que t'han passat últimament, no? Ah, pare, és que jo, em sap greu, tinc molta pressa, va. Vinga, adéu, fins ara. Adéu. No sé si cabrà. Sí. He trucat la Montse Garolera, però tenia el número antic. Em vaig canviar el telèfon fa un parell d'anys. Però la Montse m'ha donat el telèfon del Juli Arbó, i ell sí que tenia. Ah, el Juli, sí. Ens hem anat veient. Tenia ganes de veure't. Quan el Vicenç em va dir que us havíeu trobat, em va fer il·lusió. I per què no li has demanat el telèfon al Vicenç? Ell el té? Doncs perquè al Vicenç no li agradaria saber que he parlat amb tu. I segurament no me l'hauria donat, el telèfon. M'ha dit que teníeu una bona relació, que us veieu, que teníeu una relació cordial. Sí, tenim una relació cordial perquè jo vaig decidir que o l'assassinava o passava pàgina. I com que no vaig tenir valor per carregar-me'l, ens hem continuat veient. Bé, suposo que trencar un matrimoni de tants anys ha de ser com a mínim una situació dolorosa. Com a mínim, sí. Però vaja, en aquests casos el millor és estar bé, mirar cap al futur. Jo, per exemple, a més de donar classes, faig esport. I tu estàs fent alguna activitat? El nostre cas va ser especialment dolorós perquè el Vicenç es va embolicar amb una altra dona. No sé si t'ho va comentar. No me n'ha dit res, no.
No ho hauries dit mai, oi, del Vicenç? No, la veritat és que no. M'ha dit que li has proposat de donar classes per adults. Sí. Jo fa temps que m'hi dedico Li anirà molt bé. Donar classes és la seva passió. El Vicenç és molt bon professor. El Reina Sibila era un dels més ben considerats. Ah, ja ho sé, ja. Saps amb qui es va embolicar, per cert? Amb la dona del Ferran. La seva jove. Però, clar, l'amor no té fronteres. Tot va passar després de la mort del Ferran. Suposo que els va unir el dolor i aquestes coses. Però, com et pots imaginar, jo no en sabia res i quan ho vaig saber va ser dolorós, com dius tu. Joana, jo no sé si les hauria de saber, aquestes coses. I tant que sí, per això he vingut. El Vicenç vol recuperar l'amistat amb tu i em sembla bé, però tens dret a saber la veritat. I com que estic segura que ell no te l'hauria explicat mai, he decidit fer-ho jo. És que no sé què dir, la veritat, no sé què dir. Em sap greu el que has hagut de passar. Ja està, ara ja està superat. I no et pensis que tot això ho explico el primer que passa. No, miro de no pensar-hi gaire. Però en el teu cas m'ha semblat de justícia, que ho sabessis. Em vaig un moment a lavabo. Fes. Què? Has decidit que vols algun altre moble? Per mi ja te'ls pots quedar tots, si vols. En compraré de nous. Aquest matí has parlat amb el Màrius Roca. Jo també el volia veure i com que no em vas donar el telèfon... No me'l vas demanar. És igual. Saps qui me l'ha donat? El Juli Arbó. Te'n recordes del Juli? Es veu que amb el Màrius hem mantingut el contacte. Ha anat bé la conversa. El Màrius és molt maco, sempre m'ha caigut molt bé. I de què heu parlat? D'això i d'allò... Li has explicat la meva història amb l'Helena. Em pensava que li hauries explicat tu. I com que ha sortit el tema... Però tu no li havies explicat. No. I no tenies cap intenció de fer-ho. No ho pensava fer. Però has de ser sincer, Vicenç. I més amb el Màrius, que ara tornarà a ser amic teu. Després de parlar amb tu, el Màrius ja no té ganes de veure'm. I de fet, crec que tampoc m'oferirà a donar classes. O sigui que si el teu objectiu era aquest, la meva enhorabona. No en tenia cap d'objectiu. No t'entenc. De debò, no entenc què en treus de boicotejar-me la relació amb un amic. Per què ho has fet? Perquè ets un hipòcrita i un mentider. Tota la teva bona imatge només és façana. El gran professor del Reina Sibila. Un home com cal, bon mestre i bona persona. Estic intentant passar pàgina de la merda que vam viure. No era això el que volies que fes? La merda que vam viure, eh? O de qui va ser la culpa? Meva! Em vaig equivocar! Ho sé, i ho he reconegut. I no m'ho trauré de sobre fins que em mori. Però, fins quan penses castigar-me? Fins quan penses fotre'm la vida en l'aire? Fins quan aniràs a trobar la persona que hagi entrat a la meva vida per explicar-li al monstre que sóc en realitat? T'he donat el que m'has demanat. La casa i el divorci. I et prometo que faré la vida al marge de tu. No t'emprenyaré mai més per res. I si vols, avui serà l'últim cop que entri en aquesta casa. Només et demano una cosa, una sola cosa. No et facis més mal. Ni me'n facis a mi. Perquè això que has fet avui, a mi, m'ha ferit profundament. Però a tu, quina imatge et dona de tu? No m'ha fet sentir bé. No. No n'estic orgullosa.
No et podré perdonar mai, Vicenç, el que has fet. Però una cosa com la d'avui no la tornaré a fer mai més. T'ho prometo. Què fas? Mira, que et vull ensenyar un podcast, que és un programa de ràdio que me n'han parlat a l'hospital, que parla del dol. Mira, la ràdio no m'agrada. I dels dols n'estic fins al capdamunt, Andreu. Però escolta això, un moment, va. Hola, Roser. Gràcies per convidar-me. Estic una mica nerviosa perquè els micros i els auriculars i tot això de la ràdio en directe impressiona una mica. Tranquil·la. És la Roser del Marcos, amic del Ferran. Sí, és ella. Cal que ho escoltis. Sí, escolta, ja veuràs. La meva amiga, la viuda que va perdre el marit a l'accident. Sí. Va perdre el nord. Es va enfonsar tant, pobreta, que necessitava agafar-se alguna cosa i es va confondre. I aquí entra en joc el Vicenç, el seu sogre, el pare del difunt marit. Sí, és per situar l'oient. M'estic embolicant? Ella estava deprimida i el sogre se'n va aprofitar clarament. Els sentiments d'una persona que ha passat per una tragèdia així s'han de posar en quarantena, oi? No sé què n'opineu, els experts. I la sogra... que jo no et dic que no fos també víctima del comportament fastigós del seu marit, però és que no va tenir compassió per la meva amiga. És que ni va pensar en els seus nets, al contrari. Els va utilitzar perquè els obligava a quedar tots junts per fer que el marit i la meva amiga l'haguessin de veure sovint. Atura aquesta merda! Mare que va parir la Paz. Això és del dia que es va presentar aquí ton pare i ho vaig explicar tot. Qui és la Paz? Una periodista. És la locutora? No, aquesta deu ser la seva amiga de merda. No entenc res. T'asseguro que li caurà el pèl de tot arreu. Estic que no m'ho crec, Joana. Em prens per idiota. Que no en tenia ni idea. No em faràs creure que no hi tens res a veure. Vaig entendre la primera que no estaves interessada a parlar de la teva història. O sigui que et va llegir la ment, la teva col·lega. T'asseguro que no li vaig oferir professionalment. Però li vas parlar de mi? Fent un cafè? Va ser una conversa privada on només et vaig esmentar. Per més que ho vulgui suavitzar, el cas és que els periodistes fiqueu el nas a tot arreu per rapinyar pels vostres programes merdosos. A mi em fa més ràbia que tu el que ha fet la Maria. No m'ho crec. Ha traït la meva confiança. Doncs fes que treguin el programa de les xarxes. Parla amb qui faci falta perquè esborrin el podcast o el despengin o com se digui. Et demano 1000 disculpes, Joana. I faré que la Maria també es disculpi. Però despenjar el programa... A més de boca molla, ets covarda. És que no servirà de res. No vull que ningú que em conegui a mi o a la meva família sàpiga de la meva vida d'aquesta manera repugnant. Ho pots entendre, això? Per més que despengem el podcast de la web del programa, hi ha les descàrregues i els links a altres xarxes. Alguna cosa s'hi deu poder fer? No s'hi diuen els vostres noms, Joana. No és tan fàcil relacionar-vos amb la història. Va, no em vinguis amb excuses barates. Covarda cara girada. Mira, ja n'hi ha prou. Si no vols acceptar les meves disculpes, ho sento molt. És que no em serveixen de res les teves disculpes. Fica-te-les on et càpiguen. Què vols, tu, ara? No m'esperava que allò de l'emissora acabés d'aquesta manera. Ho sento molt. A mi em van trucar i em van dir que buscaven gent que hagués perdut algú i que volgués explicar la seva experiència. Em van dir que coneixien la història del Ferran, la vostra història, i que tu mateixa n'hi havies parlat. No em vas parlar amb alguna periodista de l'emissora? Em fa molta mandra tenir aquesta conversa amb tu, Roser. La Maria, la noia que porta el programa, la periodista... Ja sé qui és. M'ha dit que t'ha estat trucant per disculpar-se. No han despenjat el programa. O sigui que us podeu ficar les vostres disculpes cul amunt. He vingut perquè els de l'emissora els amoïnen molt, tot aquest malentès, i volen arribar a un acord amb tu. Ah, a sobre vens de part de la ràdio. És que vull ajudar a solucionar tot això. Després de deixar-me verda públicament, vols ajudar. No, jo no... Ajudar la teva consciència, en tot cas, si és que en tens. Joana, sisplau. T'hauria de caure la cara de vergonya. Ho sento molt.
Potser se'm va escalfar una mica la boca perquè Per l'Helena... què què? És la meva vida, ho entens? No tenies cap dret a escampar-la d'aquesta manera tan retorçada i tan falsa. T'ho juro que jo no em pensava. No, és evident que no pensaves. No ho vaig fer expressament. Saps què pots fer per ajudar? Grapar-te la boca d'una vegada per no cagar-la més. És el favor més gran que podries fer a la humanitat. Va, fot el camp. Fot el camp, tu i la teva planteta. Tret el podcast de la pàgina principal de la ràdio. He pensat que valia la pena venir a dir-t'ho perquè et quedis més tranquil·la. Ja m'han trucat de la ràdio per explicar-m'ho. No sé quanta gent l'ha compartit, però com a mínim ja no hi és a la web de l'emissora. Molt bé. Vols un cafè? Seu. Ara vinc. Hola. I ara què voleu? Fa res que passem un moment. Preferiria que no, francament. Que no m'heu sentit. Endavant, endavant, com si fóssiu a casa Que la vostra. guardo. Perdona, no sabia que estaves acompanyada. Que com ho havies de saber? Em va saber molt greu la discussió de l'altre dia i et volia tornar a demanar disculpes. Doncs mira, no calia. Si no ens tornem a veure mai més, jo ja en tindré prou. Escolta, perdona'm, però em fa l'efecte que no seria la millor manera, no?, de parlar-li a la meva dona. No, Marcos... Crec que tinc tot el dret a deixar-li clar que no vull tornar a parlar mai més amb ella. És molt senzill. És que no sé què hi feu aquí. Ah, sí? Doncs mira, a mi em fa l'efecte que ets tu, la que t'hauries de disculpar amb ella. Oh, Marcos... Perquè és la segona vegada que ve a disculpar-se sempre en to de pau i tu et comportes com una maleducada. Escolta'm, vols deixar de parlar en nom meu, Perdoneu, però em sisplau? sembla que jo aniré tirant. No, tu et quedes. Però no m'has dit que t'acompanyés. No, para de deduir coses. No, això no sé, però si ha quedat claríssim Però que si has volies que vingués sigut amb tu que has volgut... Jo! He sigut jo, però com et dic que no, però que no m'escoltes, Sí, et dic que no. Parar! Ho veus? Si tenen raó. Si sempre hem de fer el número. Té, són per tu. Jo et volia portar lliris blancs, però ella ha insistit que fossin variades. Marxem. No, escolta, Roser, quedem-nos, per favor, que hem d'arreglar Que les no ens coses. quedem a aclarir res. Però- Que et dic que no. Escolta, i eren les- No deixa d'aclarir coses. No vull aclarir res. Teníem pendent un cafè, oi? I vaig llançar tots els llibres. Increïble. Una acció terapèutica de primer grau. Em vaig quedar ben descansada. El Vicenç adorava els seus llibres. Tot el dia parlava dels llibres. Els llibres. Encara no he decidit ben bé què faré amb aquesta habitació. Doncs ho hauries de pensar molt bé. Suposo que se m'ha fet la casa gran. Les cases no són mai grans, creu-me. Que jo visc en un pis de 60 metres i l'única cosa que tinc en aquests moments és enveja. No sé, volia fer com una part de lectura, però és que llegeixo millor al sofà. Tinc un pinball. Què? Una màquina del millón, saps? Ah, sí. Un amic va tancar el bar del seu pare i me'l vaig quedar. Però a casa no m'hi cap, el tinc en un magatzem. Si em deixes venir a jugar de tant en tant, te'l regalo. Vols que posi 1 milió aquí al mig? I per què no? I una diana per jugar als darts? Sí, home, i un sortidor de cervesa. Aquesta és l'idea. Muntar-te un baret o aquí dins? Però no tinc ni idea de jugar al milion. Precisament per això. Així vindré i et guanyaré. Però t'adverteixo que prenc molt de pressa, eh? Quan te'l porto, el millón? I sóc molt bona amb els dards. O sigui que ja veurem qui guanya. Estàs boja, però m'encanta. No té cap rascada ni res, està perfecta. No et preocupis tant, Paz. Ja ho sé que per tu és com un fill. Però escolta, que només és una màquina. Perdona, que truquen. Si tornen a ser el Marcos i la Roser... Et truco després. Adéu. Has vingut a buscar alguna cosa? No, només passava per aquí a prop i he pensat venir a donar-te les gràcies. L'Andreu m'ha dit que has lluitat perquè retiressin el programa aquell de la ràdio. Sí, al final sembla que ho hem aconseguit.
Sentir parlar del que va passar i a sobre en versió d'altres persones em va fer posar malalt. Ho vaig fer treure perquè jo tampoc volia que se sentís. Però és que jo quedo com un miserable sense cor. Diu molt de tu que ho hagis fet. Ho he fet sobretot per mi. A més de ser humiliant, sentir com em vau enganyar, jo quedava com una persona retorçada i venjativa. Em sembla que el paper més trist el vaig fer jo. Però t'entenc. No cal que m'entenguis. Per què no? Tots dos ho hem patit. És una història íntima que ha passat a ser pública. Sí, però és que jo ja no tinc ganes de remenar aquest tema. A més, estic ocupada. Has tornat a fer canvis a l'estudi? Un flipper. Sí, me l'ha regalat una amiga. Que curiós. Quina amiga, la conec? No, no la coneixes. Que volia fer una cosa diferent. De diferent sí que ho és. Bé, espero que em convidis a fer una partida de tant en tant. No tinc res en contra que tinguem una relació cordial. Ho vam parlar i em sembla bé. Però no em ve de gust que ens veiem gaire sovint. Preferiria que mantinguéssim les distàncies. Entesos. Per la salut de tots dos, o almenys per la meva, ens convé mantenir la distància. Potser tens raó. Bé, me'n vaig. Adéu. Adéu. Vaig trucar a la Gemma per donar-li el condol, però no sé, va ser una conversa una mica estranya. Era com si em sabés més greu a mi que a ella. Ja saps la relació que té amb la seva família. Sí, segons com, la família és una bona merda. Perquè no tothom té la sort de tenir una mare com la meva. Això... I tu com és? Que estàs de tan bon humor. Com va, això? Com acaba la història aquesta de la Roser i l'entrevista a la ràdio? Això? Sí. Al final la Paz ha aconseguit que despengessin el podcast, o com se digui. Aquesta també, per això, la Paz. Bueno, ella va parlar massa, però la que ho va embolicar tot va ser la cotorra desequilibrada de la Roser. No, amb la Paz ens hem fet amigues. És molt maca. Ah, sí? Mira que bé. El millón és seu. Em va donar una idea boníssima per aprofitar l'estudi. Convertir-lo en una sala de jocs. Ara ho entenc, o sigui, la idea és seva. Mira, que sembla una bogeria, però així quan hi entri no pensaré en el teu pare.